Doncs bon dia de nou des de Essen Spiel, estem aquí amb el senyor Garriga de Vir. Explica'ns com va anar el primer dia, o sigui, les 5 hores de locura màxima fins que es va esgotar a Bitoku. Va ser una bogeria, teníem una cua que anava just des d'aquí, que és on comencem a vendre, fins al principi al hall, que és d'aquí 60 metres. I jo patia perquè m'imaginava que el joc s'acabaria i no volia que ningú que estigués a la cua es quedés sense, i vam tenir sort. O sigui, tothom que estava a la cua i que es anava ficant a la cua va tenir el seu Bitoku. El que passa és que després, quan es va acabar la cua, la gent venia constantment, i aquí sí que al final, al cap de 4 o 5 hores, em sembla que a les 4 de la tarda es va acabar. Vam vendre 600 Bitokus, això, en menys de 6 hores. 100 per hora, no està mal. Molt bé, això és el dia. I aquella nit, després, com va ser? Si veu sortir a celebrar-ho... 600 Bitokus són unes quantes canyes. Hòstia, 600 Bitokus donen per moltes canyes, però és que haguéssim sortit a celebrar-ho igual. Primera, perquè feia 2 anys que no estàvem aquí i teníem unes ganes boges de venir, només pel fet d'estar, i estàvem flipant. Després, perquè Bitoku ha venut molt bé, però és que no només això, teníem el David, el nostre editor, tancat aquí dintre, pobre, i no parava de rebre gent que venia a preguntar per edicions internacionals de Bitoku, i l'hem venut a una pila d'idiomes. Després també teníem el Luna Capital, que no es va esgotar fins ahir, però també es va esgotar. I clar, no és una cosa que nosaltres estem acostumats. La veritat és que ha sigut un Essen sensacional, el millor Essen de la nostra vida. Molt bé, i bueno, la cosa no s'acaba aquí, perquè aquí darrere tenim la vitrina i s'intueix un joc de nom Lacrimosa que promet. Ens pots dir alguna cosa? Bueno, no puc explicar massa. El joc estarà disponible a l'Essen de l'any que ve. Sempre que el David posa un joc en una vitrina aquí vol dir que l'any següent el tindrem a Essen. És un joc sobre l'obra inacabada de Mozart i els jugadors han d'intentar treballar-se l'obra i aconseguir punts de victòria donant voltes per l'Europa de finals del segle XVIII. Serà un joc molt guapo, que a més tindrà un art molt espectacular. És una miqueta més lleuger que el Bitoku. Això no és dir gaire. És una mica més dur que el Red Cathedral. Vale. Això tampoc és dir molt, potser, però bueno, diguéssim que cau entre els dos. Més a prop del Red Cathedral que del Bitoku, també t'ho dic, però una mica per sobre. I també tenim un joc nou del Herman, l'autor del Bitoku, en aquest cas un joc més light, un joc que aquest sí que seria una mica com el Red Cathedral, potser una mica menys i tot, però que també ens sembla molt divertit i a més està ambientat en el mateix univers. Sí? 2 preguntes més sobre Bitoku, ja et deixo estar. Una és, el DAO el podrem trobar? Anirà molt just, perquè el Bitoku acaba de sortir de Xina ara mateix en un vaixell, això vol dir que arribarà a finals de novembre, i DAO és a finals de novembre, o sigui que anirà molt justet. I l'altra és, dels que venien aquí, quants realment teníeu la sensació que eren jugadors, que el volien per jugar, o quants els volien per l'afany de poder treure el vídeo al blog? Ostres, ara m'has pillat, no t'ho sabria dir. Jo crec que són jugadors i crec que fins i tot els que tenen podcast i blogs i volen ser els que facin el primer també ho són, per tant tampoc m'amoïna molt. És més, Bitoku està on està i està el número 1 de la hot list perquè abans la nostra gent de màrqueting va fer una feina molt hardcore d'enviar a una pila de bloggers còpies del joc, que és una feina collonuda, però que te la jugues, perquè si fan unes reviews i que el joc és una merda, no serveix de res. I vam tenir la sort, o la bona feina, de que a tothom li va agradar molt i vam aconseguir ficar el joc. Què t'has comprat aquí? Doncs mira, no m'havia comprat res, havia esquivat totes les bales, però fa un moment he tingut una estona lliure, m'he anat al Hall 6 i m'he comprat coses de rol. M'he comprat coses del joc de rol d'Alien i me'n vaig molt content. Vale, doncs això és tot des de l'estand de Vir. Ens veiem.